Tots sabem que fa un temps que la tenim adjudicada, o tenim un 58% de percentatge. L'equip de govern que va entrar doncs, va preferir anul·lar aquest ajut i fer el Teatre de la Lira. Allò són opinions diferents, a mi em sembla totalment correcte. Però ara, doncs, què passa? Ara hem tirat de la piscina de l'acadèmia i ara doncs, hem hagut de deixar passar uns anys perquè esports ja es va esgotar la nostra petició. Es tornés a crear la possibilitat de que demanem doncs, aquesta instal·lació. Jo ara tinc, com us he dit abans, amb la Generalitat també i la Diputació, però bàsicament ara parlem de la Generalitat, el projecte de la gespa del camp de futbol, i paral·lelament a que ens ajudin a la gespa del camp de futbol, l'any següent, l'any en aquest cas el 2018, doncs seria possible de demanar-los també una participació en una piscina climatitzada. Però dependrà de lo que el Consell Català de l'Esport en aquests moments tingui d'ajuts oberts per piscines. En aquella època que us parlava, doncs hi havia un lema que no hi ha de capital de comarca sense piscina climatitzada. Si es crea aquest dins del fons d'inversions, es crea aquestes necessitats o aquestes ordres, doncs nosaltres hi serem.